L'home número 12 ha decidit posar fi a la seva vida. Agafa el cotxe per dur-lo fins a una via de tren. Fa un dia esplèndid, però ell no se n'adona. Té altres coses més importants en què pensar. Mentre cau l'últim soldat del seny, l'home número 12 agafa l'autopista cap al sud. El so de la ràdio li fa companyia a l'hora de les notícies. No li importa el contingut, només el so de la veu. Creuen altres coses més importants que ningú creu. Mentre cau l'últim soldat del seny, l'home número 13 canta sobre dels Mishima i cantant es distreu i entra en sentit contrari. A l'autopista les botzines interpreten simfonies contemporànies i la veu d'en David pren un altre color. Sembla inevitable. Les cames li tremolen de por i el cor li corre més que el cotxe. Es desprèn de tots els insults que porta a sobre. Un suïcida maleint un fals suïcida. Malgrat tot, al cap de 2 hores, el número 12 s'estira la via. Les ganes de matar-se i l'instint de sobreviure són compatibles. I el 13 beneeix la seva bona sort.